tant, no tant, talla'l. Així, tot alt, ja veus, no fa res. No, talla'l. És que surt molt. En el Google... Ei! Hola, Joan. Hola. Bones. Hola. Aquest sóc jo, Sí, però se't veu massa. Això fora? Clar. Però com vols tallar un plat? Mira quina cara fas aquí. Deixa'm a mi, que vaig vestit de dona i està bé. I tot el que jo dic? Que no veus que tu vas de normal? Com de normal? No tens gràcia, normal. El director no ve? Avui? És igual, ja hi soc jo, el director. Ja, però és que aquí no se'n veu només una patilla. Bueno, però ja n'hi ha prou, la gent ja sap qui ets, depèn de diferent que no el coneguéssim. Jo vull veure tota la seqüència, a veure. És que he estat pensant en això de viure junts i no ho veig clar. Bona nit. Però... I els tira'm els pits, tu? Tenia un gag molt bo, jo, aquí, pare. Què me'l posaràs en bof? No volia sortir tant. Mira, la pel·lícula aquella, l'Alien, te'n recordes? No hi sortia i tothom deia, ai, l'Alien. Ja, però això no és un alien! No m'atravalis. Això ho sé fer jo i tu no. Talla. Sortim a fora? TV3 va dir, és una sèrie d'un pare i un fill. Sí. Aquí no es talla res. Sí, però no del fill sol, s'ha de tallar tot el teu tros. No del pare sol? És que només hi surts tu, ara? És que jo de pare hi surto poc, surto més de dona que de pare. Com que de dona? Saps què passa, papa? No. Que ets un egoista! Talla, dic que tallis. Molt bé, ja l'ha tallat. No, ha tallat, talla el que dic. Passes un moment al tros del meu pare? Aquell pla que té, fot-el fora. No, aquell no. Estàs horrorós, home. No, aquell no el treguis. A que sí, Joan? Està horrorós. Talla, no fa res, aquest. Em sembla que no ens entens massa. Quan diem talla, es talla. Talla! I va dir allò, que ell va dir...